Carles Planas, guten Tag. Guten Tag. Wie geht es Ihnen? Sehr gut, danke. Què està passant aquí? A veure, ens ho traduïu, això? Té una explicació, res, que bona tarda, que sí. com estàs i que ell m'ha dit que molt bé. El Carles Planas, a banda de ser expert en tecnologia del periòdico, va ser 4 anys corresponsal d'aquest diari a Berlín. És per això aquesta salutació, No volíem parlar en codi. Ha quedat clar que saps alemany, Jessica, ja està. Carles, t'anava a dir, tu vas ser un els corresponsals en general, van ser els primers digital nòmads d'alguna manera, no? Perquè van traslladar la seva feina, doncs això, a la itinerància. Sí, totalment. És una professió en la qual com que estàs obligat a treballar fora perquè és la realitat que has d'explicar, doncs també t'has d'acostumar a tots els ritmes dels ritmes que hem vist ara amb el teletreball, no? Ara, realment, la tornada aquí a Barcelona va ser fàcil perquè també tenia ganes d'oficina, però, clar, directament m'he trobat amb una pandèmia que m'ha obligat a tornar a treballar com he fet durant 4 anys i mig. I com t'ho feies allà? Quina era la rutina? Bueno, realment crec que el més important per treballar a distància és crear-se unes rutines, una mena d'obligacions, certs patrons per no perdre el cap, perquè realment al treballar a casa has de tenir certa rectitud mental a l'hora d'organitzar tot aquest caos que pot ser, però també hi ha la part positiva de que tens molt més marges per gestionar-te tu el teu temps. Avantatges i inconvenients de treballar en digital i a distància? Els principals avantatges són això, el fet que tu tens molta autonomia, tens molta flexibilitat, pots determinar tu els temps amb els que treballes, amb el qual et gestiones les hores del dia d'una manera que sigui també molt més productiva per tu mateix i per part de l'empresa. I, òbviament, no es pot obviar el fet que acabes treballant moltes vegades en llocs que poden ser molt més còmodes que una oficina, no? Si pots treballar a la platja, com fan els digitals nòmads, això com a corresponsal no passava massa i menys a Alemanya. Clar, hi ha una petita diferència. Dèiem que sou els que vau inventar una mica el sistema dels digital nòmads, però, òbviament, hi ha diferències ostensibles. Quines eines hauria de fer servir un digital nòmad per poder desenvolupar la seva feina? Jo crec que el millor realment són les eines que tenim nosaltres, d'establir-nos aquesta rectitud mental que deia, d'establir-nos uns horaris, uns patrons per seguir repetint i tenir aquesta mena d'estructura que pots seguir per així obligar-te a ser productiu. Òbviament, sempre té a veure amb el sector en el que treballes, perquè hi ha feines molt més creatives que permeten treballar a distància d'una manera molt més còmoda que altres que has de tenir uns horaris prefixats i treballar amb l'horari del país del que és l'empresa, d'on vius. Tu no t'hi vas trobar amb la cosa del fus horari, però en general la gent que està viatjant pel sud-est asiàtic, clar, ha de ser un inconvenient afegit. Carles, a quin d'aquests llocs aniries? Descomptem Berlín, Perquè suposo que hi ha un vincle. A qualsevol lloc en platja, directament, molt més abans que Berlín, que ara les temperatures ja són molt baixes i hi ha molt poques hores de llum i acaba sent depressiu, realment. Et veig a Bali. Sí, jo també m'hi veig. Bé, el sud-est asiàtic en general i Indonèsia en particular, justament, com deies, Marta, són destinacions molt atractives pels digital nòmads. Carles, quins són els perills de teletreballar a tanta distància? Òbviament hem vist que té una cara molt bonica, sobretot si pots estar en un país tan exòtic, qui no hi aniria directament, però sí que realment en aquestes últimes setmanes hem vist que hi ha un agravant amb el fet de treballar a distància. Un pot ser perfectament l'autoexplotació. Quan estem a casa és molt més difícil establir-nos uns horaris amb el qual podem estar treballant moltes més hores de les que ens tocarien. És molt habitual acabar patant-nos les 8 hores, diguéssim, que hauríem de fer per llei i fer-ne moltes més. Això també ens pot acabar portant a una addicció completa a la tecnologia, el fet que sense aquesta tecnologia depenem totalment de la tecnologia per poder fer la nostra feina. També parlaves tu dels problemes aquests que poden haver-hi a vegades de comunicació, que per molt que tinguem internet i wifi, no és el mateix parlar amb algú a través de WhatsApp que fer-ho cara a cara, perquè dona molts problemes. Realment es pot malinterpretar molt a la gent. Però crec que un dels problemes que cada vegada veurem més i del que es parla relativament poc és el fet que si tu estàs treballant, si no ets un autònom i estàs treballant a distància, és molt més difícil que empatitzis amb el teu treballador i també és molt més difícil que acabis entenent els seus problemes i, per tant, que acabis organitzant-te amb sindicats per tal de poder defensar els drets dels treballadors. Clar, estàs molt més sol en aquest sentit, evidentment. Totalment. Hi ha molt més... Et pots sentir molt més aïllat, en aquests casos. I hi ha control en aquest aspecte? Sí, les empreses tenen mecanismes de control? Sí, les empreses sempre han tingut mecanismes de control per intentar seguir els treballadors. De fet, és una cosa que ja havia passat amb els comercials, que s'instal·laven GPS en els seus cotxes per saber on anaven durant les seves hores de treball. Això també passava amb els repartidors de Telepizza, que van acabar guanyant una denúncia contra l'empresa perquè entenien que això era una vulneració de la seva privacitat.
i el que estem veient és que cada vegada hi ha un augment d'empreses que requereixen i que demanen aquests tipus d'instruments per espiar els seus treballadors perquè no confien en que treballant des de casa faran les hores que els hi toca. Carles, quin diries que és el perfil tipus de digital nòmad, de nòmada digital? Pues la veritat és que no ho sé. La veritat és que no ho sé. Jo diria que és gent jove, gent que pot tenir feines, professions liberals, professions amb les quals pugui tenir el privilegi de treballar a distància, és a dir, que siguin feines més creatives que no pas físiques. Bé, Carles, doncs passa això, Si no treballo a una oficina, treballo moltes més hores. Totalment, totalment. Hi ha aquest risc de que no ens n'adonem perquè no tenim el cap a darrere dient-nos que hem de treballar, però moltes vegades, com que no tenim aquestes limitacions, ens autoexplotem una mica. Perilla també la ciberseguretat en aquest aspecte? Totalment. Un dels grans problemes que hem vist amb tot el tema del confinament és el fet que la gran majoria d'empreses s'han vist obligades a haver de reforçar tots els seus sistemes de seguretat perquè no estaven preparades. Era una d'aquelles inversions que la gran majoria d'empreses no havien destinat suficientment diners a protegir. Llavors, el que sí que ens hem trobat i hem vist és que durant els últims mesos, això ho diuen les principals agències de ciberseguretat d'Espanya, tots els casos d'estafes o de hackejos directament a aquestes empreses han crescut per sobre del 100%. Això durant el confinament, no? Ara encara? Ara encara això es manté. Durant el teletreball. Clar, perquè la gent, aquesta lògica no ha canviat del tot. Hi ha moltes empreses que segueixen aplicant el teletreball, encara que les mesures de confinament vinguin i vagin, molts treballadors han acabat seguint treballant des de casa. I com es pot combatre això? Això el que recomanen els experts és sempre invertir el màxim de diners possibles en transformar i digitalitzar tan ràpid com sigui possible el lloc de treball. Sí que és cert que hi ha moltíssimes empreses que és molt, molt difícil de fer això i que no es pot fer de la nit al dia, sinó que requereix un esforç econòmic i d'inversió durant molts anys, però és l'únic camí per combatre tots aquests atacs, perquè sí que hem vist que hi ha moltes estafes que van directament, no només a les empreses, sinó també als usuaris particulars. Nosaltres mateixos ara estem exposats a una vida que és 100% digital, amb la qual som molt més vulnerables a tot aquest tipus d'atacs. Doncs aquest és un tema del qual en parlarem a bastament, per tant, et tornarem a convidar per abordar-lo, doncs això, amb testimonis. Moltíssimes gràcies, Carles Planes, d'Anquixon. Gràcies a vosaltres. Merci.